El Reus Deportiu està registrant un 2018 impecable. Els roginegres han començat l'any de la millor manera possible. El conjunt de Jordi Garcia compta els partits amb victòries. Lleida, Oliveirense, Voltregà i Noia. A més, el registre de cara a porteria és excel·lent, 20 gols marcats i només un encaixat. En els darrers 3 duels, els reusencs han deixat la porteria a 0. No només és cosa meva, sinó és de tot l'equip, perquè m'ha ajudat molt defensivament i això es nota després en el marcador. Tot el que es fa a l'entreno es marca després en el partit, i sí que és veritat que es treballa la defensa, es treballa l'atac i tot en conjunt fa que tot de moment rodi bé. El Reus Deportiu rep aquest dissabte a les 9 de la nit la visita de l'Astur Hockey i el CUE de l'Hockey Lliga. Els asturians només han sumat 5 punts en el que portem de temporada i a domicili han perdut tots els partits. Sí, ara anem amb una dinàmica bona. Com tu has dit, el 2018 encara no n'hem perdut i contra l'Astur Hockey esperem allargar-lo una mica més, encara que vagin els últims, i aquí a casa no ens pot guanyar ningú. Els roginegres intentaran allargar l'excel·lent inici d'any i el bon estat de forma de l'equip per tal de continuar vius a la lluita pel títol de la Lliga.